Significa començar el dia venint al centre, a Gràcia, trobar-me amb les meves companyes Minerva i començar a celebrar Sant Jordi. Significa festa, passejar pel carrer, poder parlar del meu llibre i compartir des de Gràcia. Per mi és un dia de gaudir al carrer, de fer més teu al barri, d'estimar la gent, i aquest any a mi especialment em representa que ha sortit un nou llibre, que és un llibre que parla d'amor, perquè és un llibre que parla de maneres diferents d'estimar, i que es diu Normal, i el que surto al carrer a cridar aquesta normalitat i aquesta llibertat, perquè Sant Jordi és això. Crec que és el dia més important perquè és una parada com per poder exposar totes les obres i tot el treball que s'ha fet. I aquí a Gràcia, com veurem, també està ple de parades i ple d'un ambient extraordinari. És la nostra festa. Jo crec que la de Sant Jordi és la nostra festa. Últimament sempre les passem a Gràcia, que hi ha de tot, tenim roses, tenim autores, estem aquí al centre mural, ja hem comprat el llibre, ja tenim les roses i ara fem un bon esmorzar i passar el dia per aquí passejant i visitant les llibreries del barri.